felicitar l'escola i els seus representants i reiterar un cop més la satisfacció i la voluntat de la Fundació Il·luro d'obrir portes, d'acollir i de servir de plataforma de projecció de tota mena d'iniciatives socials, culturals i associatives de la nostra ciutat. Tanco, per tant, el parèntesi i de nou, i amb el barret que em toca avui, el de la Fundació Il·luro, us reitero la benvinguda i felicito l'escola pels seus 50 anys. Des de la direcció del centre, des del claustre de mestres, els professionals de les diferents activitats que realitzen al centre i des de la comissió del 50 aniversari us volem donar la benvinguda a la nostra exposició. L'Enxaneta era, és i serà un referent per a milers d'alumnes i de famílies que han compartit una època molt important de la seva vida. Els que no hi són perquè no poden i els que no hi són perquè ja no hi són, jo crec que és molt clar el cant que ens uneix. Jo soc Enxaneta. Moltes gràcies. El que vull dir és que, veient-vos avui a tots vosaltres i aquest muntatge, m'adono de la llarga història que ja ha escrit aquesta escola. Tot va començar perquè 50 anys enrere una cooperativa de pares i mares van fundar aquesta escola. Per tant, per molts anys, Escola Enxaneta. Des de les administracions, Generalitat i Ajuntament hem de continuar treballant conjuntament amb la comunitat educativa per millorar la qualitat de les nostres escoles, per defensar el model d'escola que és Enxaneta. Però el que és més important, que han fet realitat que l'Enxaneta d'avui sigui una escola de prestigi, de feina ben feta, amb la idea clara de que el millor tribut que es pot fer a una gran història és continuar-la. Gràcies, Enxaneta, i gaudim de l'exposició.